Un escut social per combatre els efectes de la crisi dins els col·lectius més vulnerables, xifrat en 200 milions en ajuts. Ha estat un dels anuncis de la presidenta Armengol al darrer debat de política general de la legislatura a banda de les eleccions del mes de maig. Unes ajudes englobades en 25 mesures que, segons Francina Armengol, arribaran directament a les butxaques del 80% de la població de les Illes per fer front a la pujada de preus i del cost de la vida. Un escut social ambiciós i treballat en tothom, que pot arribar a suposar per una família mitjana de les Illes, amb fills en edat universitària o escolar i una hipoteca, fins a 3.000 euros en ajuts directes i beneficis fiscals. Bon dia. Francina Armengol augura un creixement del Producte Interior Brut Balear del 3,9% per a l'any que ve i assegura que Balear seguirà liderant la recuperació econòmica. La presidenta ha fet una crida als empresaris perquè continuïn donant suport a aquesta recuperació, augmentant salaris i prestacions als seus treballadors. En aquest sentit, Armengol ha anunciat un complement salarial de fins a 600 euros per a aquells treballadors de temporada que quedin a l'atur durant la tardor i l'hivern. Ha recordat també el desenvolupament fiscal del règim especial anunciat ahir per Pedro Sánchez. Incentius fiscals que depenen dels pressupostos generals de l'Estat. Aquesta matinada, després d'una llarga negociació, el PSOE i Unides Podem han arribat a un acord de consens per aprovar els comptes de l'any que ve. Xifrats entorn als 200.000 milions d'euros, inclouen també mesures de caràcter social, com 600 milions per a la dependència i una prestació de 100 euros mensuals per a les famílies a càrrec de menors de 3 anys. I Balears ha tancat la temporada alta amb bones xifres d'atur. Tot i això, encara hi ha a les Illes 37.000 persones que cerquen feina. Són, però, un 25% manco que el setembre de l'any passat. Això situa l'arxipèlag a l'autonomia espanyola on més ha davallat l'atur interanual. D'aquests aturats de final de temporada, més de la meitat són dones. A l'altra cara, ara mateix hi ha més de 590.000 persones fent feina a Balears, superant les millors dades d'ocupats en un mes de setembre. I Balears també ha estat líder nacional en arribada de turisme estranger a l'agost. Segons les darreres dades oficials, un de cada quatre viatgers que arribaren a Espanya passaren per les Illes. En total, més de 2 milions de turistes, un 67% més que l'agost del 2021. Un jove de 23 anys ha resultat ferit greu aquesta matinada a Eivissa quan el cotxe que manava ha caigut pel pas elevat de Sa Blanca d'Ona des d'una altura de 10 metres. Avui de matí, els operaris de manteniment de la xarxa viària han iniciat la reparació de les tanques que estaven espanyades per l'impacte del vehicle. I la campanya de la llagosta s'ha tancat amb un molt bon balanç positiu, tant de captures com de comercialització. I els professionals atribueixen aquest resultat a una bona gestió pesquera i a una temporada turística excel·lent. Els pescadors asseguren que enguany hi ha hagut un important increment en el volum de llagosta capturada a les quatre illes. Aquest factor s'hi ha d'afegir una demanda molt elevada, un fet que n'ha pujat el preu i que de mitjana ha estat de 56 euros al quilo. I la vedella menorquina viu un moment de recuperació. Aquesta raça autòctona es caracteritza per aprofitar al màxim les pastures naturals i produir una llet i una carn de molt bona qualitat. La darrera iniciativa per donar a conèixer aquesta carn és una ruta d'hamburgueses en què participen 35 restaurants de Menorca.